Moltes gràcies per estar tots aquí, moltes gràcies per col·laborar amb la campanya de la Fam de Vacances del Banc dels Aliments. Sabeu que és una campanya que el Banc dels Aliments fa en aquesta època per recaptar aliments de cara a l'estiu. Molts de nosaltres tindrem algun dia de festa, segurament, i hi ha gent que no és que no només no la farà festa, sinó que no els hi arriba per menjar. Llavors, tot el que es recapta durant aquest pico de concerts, activitats que es fan durant els mesos de maig i juny, va destinat sempre a entitats properes al lloc on es realitza l'acte. En aquest cas concret, tot el que es recolliu aquí va a una entitat d'aquí del barri de Gràcia, sí, que està al carrer Siracusa, i que són ells els que es faran càrrec dels aliments. Gràcies per estar aquí. Nosaltres som Diorama Jazz, estem molt contents d'estar a la Violeta. Hem
i amb la guitarra, el banjo i la mandolina, el líder del grup i autor dels temes propis que algun després farem, Jesucrist Lázaro.